Hola, què tal? El teu grup què estudia? Mira, doncs jo estic en el grup de Carles Saura, que estudia els mecanismes implicats en la malaltia d'Alzheimer. I avui heu fet una presentació a les jornades? Sí, avui ens tocava fer la presentació de segon any de doctorat i he presentat el meu tema, que està també relacionat amb l'Alzheimer perquè estudio com es processa una proteïna implicada en l'Alzheimer, com és la presenilina, i estem estudiant com pot processar altres substrats a part de l'APP, de la proteïna implicada en l'Alzheimer. I haver-ho presentat? Molts nervis, sempre que has de fer una presentació és com molts nervis perquè hi ha molta gent, hi ha els jefes de grup, no? Que sempre imposen una mica, però bé, molt bé, perquè és un ambient així més familiar, no? Que som els del grup i això, i molt bé perquè dintre de la carrera científica hauràs de fer sempre moltes presentacions i anar-te practicant aquí a casa és una molt bona experiència.